Un pla històric i molt ambiciós. El programa d'eficiència energètica de la Diputació de València, en un pressupost de 30 milions d'euros, compleix terminis presentant els primers resultats. La inversión es de 30 millones de euros y un ahorro para los ayuntamientos, que al final esto redunda en el ciudadano, anual de 15 millones de euros. Y sobre todo lo más importante, la Diputación lo pagará al 100% a los ayuntamientos. La localitat de Cerdà, en la comarca de la Costera, obre la llarga llista d'ajuntaments que s'han acollit a este pla d'ecoestalvi que possibilita disminuir la despesa econòmica ocasionada per l'enllumenat públic, aliviant així les ajustades arques municipals. A part de que l'ahorro econòmic és molt important, també és molt important que l'emissió de CO2 a l'atmosfera és nul·la. És un producte nou, novedós, és un gran acert per la Diputació i en aquest cas el nostre president Alfonso. Esta iniciativa té com a objectiu finançar el cost total que suposa la substitució de les llums actuals de l'enllumenat públic exterior per tecnologia LED, el que permetrà a les corporacions locals valencianes estalviar la factura elèctrica i recuperar la inversió realitzada en un any i mig. Nosaltres tots els anys estem ficant al voltant de 55.000 euros en els pressupostos per l'alumnat públic. Si parlem que podem ahorrar un 60%, dona compte que podem estalviar 25.000 euros a l'any. Això per un municipi com Favara és una quantitat molt important, perquè tots aquests diners el que vol dir és que durant tots els anys podem estar destinant-los o bé a ocupació o bé a qualsevol cosa en beneficiar el municipi. En este pla, l'estalvi serà immediat i ràpid. Se preveu col·locar 150.000 llums en tots els ajuntaments valencians. L'estalvi podria arribar als 15 milions d'euros anuals. El plan tiene una doble finalidad. Por un lado, lógicamente, es, en primer lugar, el ahorro energético, la eficiencia energética, conseguir que la factura que pagamos todos los municipios se rebaje entre un 35 y un 70% según los casos. Y en segundo lugar, el objetivo también es la protección del medio ambiente. Evidentemente, hacemos los pueblos más sostenibles en la medida que gastamos menos energía para iluminarlos. Cada consistori podrà rebre una subvenció de fins al 100% del pressupost en un màxim que dependrà de la quantitat d'habitants. Tots els consistoris podran sol·licitar la subvenció del Pla d'Eficiència Energètica en Enllumenat Públic fins al 15 de novembre de 2012 i fins a l'1 de novembre de 2013 si ho fan darrere de la recepció de la factura del subministre.